i se la tira damunt. Sí? Com ha sigut? Com ha sigut? Pues que he vist que havia una papallona i la vespa se la tira damunt i la papallona ha començat a menjar-se. Mira-la, si encara s'està menjant. Sí. Ningú està viva. L'ha arrencat un ala, papa. No. Què ha fet? Menjar-se-la.